Xarxa d'emissores municipals valencianes. La ràdio de casa. Així comença La Represa, un programa de debat, de diàleg, de reflexió i d'introspecció. En definitiva, un programa de trellat. Bon dia de vespre, amigues, amics, i benvinguts una volta més a La Represa, un programa de trellat. Esta setmana reprendrem l'entrevista amb Vicent Diego Ramon amb la segona part d'aquella entrevista que ja vam començar la setmana passada i que va ser molt interessant. Així doncs, reprenem el fil. I pel director general de Caixa Popular, a Pepe Soriano. I jo me quedé en Videntes. I després queda l'altra pata, que és la de l'educació. Sí, l'educació naix un poc després, al mateix temps, però la consolidació és més o menys després, perquè nosaltres diem, che, si allí hem vist que en Euskadi n'hi ha ni castoles, així perquè no poden fer escoles en valencià. I ens reunim en l'estiu en una caseta que tenia en Setaigües i ens reunim allí tots, en les nostres dones i en els nostres xiquets, els de Coïnce. Anem a crear una escola i se mos ocorreix crear l'escola comarcal, com hi estem, i al mateix temps creant una escola de formació professional, que n'hi havia escola professional agrícola, veníem del món rural i mos interessava potenciar-ho, però quina és la sorpresa? Que ningú pare volia que els seus fills foren llauradors. Jo ja ho havia detectat estarent de mestre en Sant Antoni Benajever, que la gent el que volia és treure's el carnet de tractorista, però el camp no, dic així, no hem sintonitzat, i avui tampoc, eh? Avui tampoc. Així com en altres països és molt digne la professió de llaurador, així, no ho sé, però en fi, és així. I diguem, intentem fer una escola de formació professional. Ne tenia una a l'Opus, o els Meniarxó i en Beatra, i nosaltres intentem fer-ne una. I comencem a fer-ne una i la fem en Catarroja. I perquè és forçat i estem fent cursos, i això ho duien Paco Pons, Joan Ramon Peris, que era un xavalet, i ara ja està enxugrat i tot. Manolo Ferrer, Pepe Soriano, en fi, uns quants, jo s'ajude, i es fiquem en una casa de l'Horta, de la meva família. Després seguia Villa Carmen, on s'ha fet la cooperativa de vivendes Villa Carmen, i per fi fiquem l'escola comarcal, intentem ficar-ho en marxa. I els que estàvem en Coïnce, altra gent que havia estat en moviments apostòlics, altra gent que estava en Unió Democràtica, altra gent també valencianista, que no tingués que veure una cosa ni una altra. S'ajuntem en els pobles i volem fer l'escola comarcal. Ho intentem primer fer en Silla. En Silla, l'alcalde primer diu que sí, després diu, estos qui són? Fora, no. Anem en Catarroja, i en Catarroja l'alcalde era conegut meu, bueno, esteu en ta casa, bé, tal. I intentem fer-ho en Catarroja. I però en seguida ve la policia, diu, no, que allò és un núcleo de valencianistes, separatistes, rojos i tal, i venen a tancar-vos l'escola. I me recordo jo que estava en una reunió en Benissa, de la cooperativa de vietes populars. Acaba la reunió, me fan vindre cap així per parlar a l'alcalde, que hi havia un pleno. Parlen ella a les 10 de la nit i li diuen, però com t'atreveixis a fer això? Si som mosatros, home, que... I a més, ell era un home prou obert, vamos. Clar, era del moviment quan tocava, però no era un home molt estricte. Diu, sí, ja m'ha tocat, he parat en J.A. Perelló Morales, que era president de la Diputació, i ha dit que no, que som gent bé i tal, i a l'endemà es pogué obrir l'escola. Allí estaria l'escola comarcal un curs, fins que acabàrem les obres que estaven on està avui. Ahir és que les escoles primeres valencianes. Que també suposa que seria Picassent, perquè n'hi havia terreno allí per a...
No, va ser una casualitat, perquè és el terreno que trobàrem, en Picassem, més barat, perquè nosaltres volíem que estigués molt a prop del poble, que és com estava en les Icastoles, però no trobàrem lloc. I entonces ho vam fer allí, va primar més el preu i la ecologia que no la proximitat del poble. I deixàrem l'escola agrícola en Villa Carmen, que després, com sabeu, se fusionaria en Florida, en l'escola Florida, que després seria universitat. I aquesta evolució d'escola agrícola a universitat crec que també és molt interessant. És interessant i no sé on està escrita. Perquè resulta que allí nosaltres som defensors d'aquest plantejament d'una tecnologia copiada de la maison familiar francesa, on estaven una setmana en casa i una setmana en el poble. La setmana en casa anava el monitor per veure com se duia l'agricultura i la implicació de fer col·lectius agrícoles junt amb ells, i al mateix temps la pràctica i la teòrica en casa. Allí estava al front Benet del Camp, que morí, com sabeu, aquest estiu, i comença junt també en Joan Ramon Peris, però Joan Ramon Peris a poc temps el fan secretari general de la Unió de Llauradors, i crec que ho deixa Manolo Ferrer, el busquen per ser professor a la universitat, col·labora, però no... Ja... I Benet del Camp vol entrar. Florida ja funcionava, ja l'havien fet. Els solars de Florida, com sabeu, també eren del fons de Covipo, comprem els primers solars, que recorde, perquè n'hi ha firmat l'escriptura, en cessió d'ús, una paraula nova ara, però fa, això farà 30 anys, no més, 30 i pocs, comprem el terreno de Florida, perquè també de l'escola Florida, perquè com vos deia, volíem fer en Silla, però quan diu que sí, mos coneix, ja diu que no. I després ho intentem fer-ho en Albal, per això el nom de Florida ve, perquè Florida és un barri d'Albal, i intentem fer-ho en els terrenys que ens ajuda l'antic consell de la HAC. Què passa? Ara estic pensant i tot se l'ua. Este senyor diu, com ahir n'hi ha un retorn molt progre, este sí que voldrà. Xavier Paniagua, me'n recordo el nom i tot. I Xavier diu, jo faré la parròquia i al costat fem l'escola universitat. I estava en un lloc preciós, en els quatre cantons, i per això d'ahir vingui el nom de Florida. Aquestes reunions se feien en Catarroja, imagineu-se, Florida està en Catarroja, al costat, que és Albal. Home, però en Albal, l'alcalde diu, prohibit. L'alcalde, entre cometes, li diem Pinochet, però era un home molt... jo recordo, perquè la filla, que és amiga de Madonna, diu, jo soc filla del que era alcalde, però no tinc res que veure amb Pinochet. Era mon pare, però jo tinc... Dic... I allí no mos deixen. I entonces comprem els terrenys en Catarroja. I la primera, traguem més diners de Florida, perquè l'escola Florida es començava a funcionar en uns locals en Benetus llogats i després en uns locals que mos deixava Importaco. I allí donava en classe, en Beniparell. I aquells diuen, ja no, això no ho podem aguantar. Si no es fa pronte, total, que entonces acordem comprar els terrenys. Comprem els terrenys i es comença la construcció. I molt ràpid passa de Beniparell als locals provisionals en Catarroja, en Florida. Llavors, diguem, ara és l'ocasió de que passe. N'hi ha problemes, no cabien, però al final sí que es fusiona i s'entra i entra dins. Què passa en aquest moment? Si parleu amb Manolo Ferrer, vos podrà dir o Benjamin Ramon Peris millor que jo. Veus més autoritzades. S'ajunten al final, fa dos anys, es fa el 40 aniversari i ens fan un homenatge a Coïncer. Home, quina és la casualitat, que anem tots. Havíem faltat... No? Vivíem tots. Vivíem tots. Després han mort, ja estic soles. I la meva sorpresa és que jo li dic al director de Florida, dic, però per què ens feu un homenatge a nosaltres, a Coïncer? Això és millor. I Caixa Popular diu, perquè sou l'autèntic origen de que estiga
Florida i que estigui a Caixa Popular. I volem fer-ho conjuntament. Diu, és més, vos toca parlar a tu o a Soriano, perquè Paco Pons ja ha deixat Consum, està de president de la patronal i tal, i no convé. Dic, però jo fico una condició, que Paco Pons es faci el vídeo perquè ell és un dels inicials i que estiguin els directors que han sigut de Florida. I diu, m'alegre que m'ho digues, però ho tinc previst, dic, jo no soc qui padriteu, però... I efectivament, fan un vídeo i estem tots. Estem inclús els que el possible no massa bon encontre, però eixim tots en el vídeo. I jo li dic a Pepe Soriano, Pepe, a mi m'han dit que sigues tu o jo. Jo crec que tu parles millor que jo. I diu, al revés, tu eres el primer gerent, tu eres el primer director, te toca a tu. Che, Pepe, me toca a mi fer el discurs, que Fran me'l va conèixer. I allí fem possible, això te conteste, en que tot el món que hem col·laborat en la Fundació de Caixa Popular i Florida se mos dona un detallet, un taulellet, com a que hem estat fundadors d'aquest nucli. I ahí Florida vol consolidar perquè la història s'escriga com toca. Ja han fet la història, després l'han presentat ja en Ateneo Mercantil, no? Ja està escrita la història, no? A cada un any, fa un any, fa un any. I dels fundadors alguns ja no estan, clar, per desgràcia. Ara, un parèntesi xicotet, l'home este del Val era Zacarés, no? Sí. No falla. Val. I, diguem, clar, vostè participa en la creació de totes aquestes empreses, però realment en el que està de continu en tot aquest període és en l'habitatge, en les vivendes. En vivendes. Jo continuo en vivendes, coincen els demés, són quatre, Paco Pons, Pepe Soriano, Manolo Ferrer i Lluís Valero. Dos estan en, un en Caixa Popular... Dos en Caixa Popular i dos en Consum. Diuen que firmen la renúncia de Coincer i Coincer s'encarrega de gestionar les vivendes. D'allí me quedé jo juntes en l'equip, que hi està Maria Amèlia, Norberto, Manolo Alba, etc. Manolo Marco... Una parèntesi, també. Quan vosaltres comenceu en les vivendes, n'hi havia una tradició en València ja d'alguna cooperativa de vivendes de participades, n'hi ha nuclis per València, per la ciutat, que són com xaletets que n'hi ha, que són inclús la Finca Roja se podria dir que era un exemple. Tot això, éreu conscients? Teníeu sí. L'exemple? No? Sí, quan comencem en Bipolars no té res que veure tot això. La nostra sorpresa és que quan comencem a crear la primera cooperativa visitem. Diu, així n'hi ha altres coses, perquè coneixíem molt bé les cooperatives d'Europa, però no de València, no les coneixíem gens. I entonces mos apareix i contactem la de periodistes, per desgràcia la de Ripalda ja havia desaparegut, però contactem i veiem que sí, que la de periodistes havia anat avant, que encara està avui, que és la d'actes gràfiques. I ho visita la de la Finca Roja, on hi ha elements comuns. I l'arquitecte s'encarrega que... la nostra promoció, a més de l'1%, intentar que hi hagués un lloc per poder haver espais comunitaris, que li diem nosaltres. I així perquè la gent pogués conèixer-se i no foren... Que casualitat! I després, quan al cap de molts anys, fa 15 anys, mos proposen a nosaltres, a la Federació de Cooperatives Valencianes, crear la Veïns Solidaris, es diuen de veïns europeus solidaris, fer el Dia Europeu del Veí, resulta que en França i en Bèlgica, d'on naix este moviment, també naix dins de cooperatives de vivendes que tenien espais comuns. O sigui, que en això vam ser casualitat, no dic visionari, sinó que l'arquitecte o els que estaven allí, en fi, no és mèrit meu, d'altres que havien fet, que altres finques cooperatives de València ja ho havien tingut com a exemple. Però totes d'abans de la guerra civil. Després del 41 no en conec ninguna. Sí que hi ha cooperatives soltes en València,
però ninguna en això és espírit de fer algo més que la vivenda. Però ja n'hi havia, sí. Covipo naix en el 69, si no m'equivoco. Sí. I crec que és en el 93 quan tanca o... No, deixa de promoció i sí, fa, es queda en stand-by en el 93 per la crisi del 92. No, primer, és molt abans, ja no pot continuar i volem deixar-ho lliure sense deure-les a ningú i que cada soci tinga. Més una vegada hem tingut que anar a la notaria algun soci que encara no tenia la seva escritura per anar a dir que en nom de la cooperativa li adjudiquem la vivenda. Però sí, efectivament així és. I vull dir, això va vindre per causa de la crisi que... Sí. Mm-hmm. Així va ser. I però encara i això no se finalitza el que seria el treball en vivendes, no? Perquè uns quants anys abans, no sé si en 5 o 6, havia creat la FECO, no? És Federació de Cooperatives de Vivienda i Rehabilitació? O... Exacte. Ai, creem això perquè havíem fet una COSERVI, que és una cooperativa de servicis, fem una gestora i la gent teníem espírit cooperatiu. Però no tots en la mateixa força. Alguns dissensionen i tots uns quants direm, che, podríem potenciar un cooperativisme comunitari i creem FECOVI i nosaltres juntem altres cooperatives, creem FECOVI i és on estic jo. I COSERVI intenta gestionar altres cooperatives com és Cooperativa de Viviendes L'Horta, la Unió, continuar en alguna de la Unió de Beniparell, etc. Una cosa que se m'ha oblidat en populars és que aprofitàvem també del Fons d'Obres Socials els diumenges, una vegada cada dos mesos, el Fons d'Obres Socials fem una reunió de líders, és a dir, a més de crear l'espírit cooperatiu, també el donar altres visions i fem vindre sempre alguns ponents, entre ells pues, han vengut pues, Emèrit Bono, Vicent Soler, perquè Vicent Soler va ser primer treballant en Coinser i ell quan ens veiem sempre ho diu, on vas dependre cooperativisme és en tu i en els vostres, a la Malvarosa. I també com Vicent Ventura, en fi, persones vinculades a la cultura o a la universitat venien i ens explicaven altres aspectes i d'ahí fomentàvem un poc de que els que havien, els que eren caps en cada promoció que feia la Covipo foren també homes dinamitzadors i prescriptors i a més comunicadors als socis de la cooperativa perquè fora una autèntica escola democràtica. I no tenia res que veure, i mai volíem ficar, de que eren de la Xarc o de la Xoc, però sí que eren, però mai volíem implicar-ho ahí dins. Això sí que ni en l'aspecte polític, ni en l'aspecte cooperatiu, ni en els altres aspectes. Ja que comenta això que diu de Vicent Soler de la Malvarrosa, això també fa una de les primeres promocions de seria primeríssim 70. Sí, a principis de 70. I també parlant de gent que estigui relacionada amb la Xac i en tot aquest moviment, Joan Ribó també estaria per allí. A més, te conté una anècdota de Joan Ribó. Ell va prendre cafè així i resulta ahir a la cafeteria i el dia que gravàvem el vídeo, el dia ixe, que anàvem a gravar el vídeo, el veig prenent cafè, dic, Joan! Ja va el guardaespaldes. Joan, mira, que avui anem a gravar lo dels 40 anys de l'escola Florida i de l'escola de formació agrícola i com tu estigues col·laborant i me dona una lliçó i me diu, no jo vaig col·laborar amb vosaltres per la difusió agrícola com a enginyer però no vaig estar col·laborant en l'escola agrícola. Dic, xe collons, puc dir que això ho ha dit l'alcalde de València? I diu, és la veritat, tu fes el que vulguis. No, però Joan Ribó en aquest aspecte es coneguem en aquella època, però tenia... Que jo no me'n recordava d'ell, ell se'n recordava de mi. Com jo tinc la mateixa cara i el mateix moño, doncs pues pot ser que per això. I tornant a l'habitatge, clar, a partir d'aquest moment ens trobem en dues coses. Tot aquest boom immobiliari que hi ha a partir dels anys 2000
i també la crisi que vingui després. O sigui, això sí, també afectaria. Jo en aquest aspecte, primer tinc uns records molt, molt agradables, perquè resulta que, per exemple, ara que estem ficats un poc en el tema de cessió de sòl públic per a cooperatives de vivendes, he escoltat a teòrics i pràctics del cooperativisme que estan volent fer el mateix que nosaltres començàvem a fer en els anys 70. El mateix. I jo després d'estar 15 anys que estic fora de la gestió diària del cooperativisme, dic, els ho dic quasi sempre, estàs dient el que jo i els meus companys, perquè com sabeu el cooperativisme s'escriu en plural, no és sempre, no és faena d'un, per molt que n'hi hagi un que estigui al front. Jo crec que si hi ha un equip és molt difícil que una cosa vagi endavant. Dic, esteu dient el mateix. I l'altre dia, va ser la setmana passada, quan se presenta, sí, el tema del tòtem, la campanya publicitària. La setmana passada presentàvem la campanya del cooperativisme valencià intersectorial. I la que ho presentà, que és un cap d'estudi, vingué Rafa Climent, i directors generals i els mitjans de comunicació, resulta que quan dia el que volíem fer de participació, transparència, democràcia, etc., etc., quan acabà, li dic tant a la directora com a la cap del servici de comunicació, dic, m'ha sentit retratat en el que heu dit. I diu, pues mira, me quedo aquesta frase per ficar-la després. Diu, vale, vale. I demà se ho enduen a Alacant o a Castelló, diu que la ficarà a la frase. Que diu, efectivament, tens raó. I aquests plantejaments, ui, són vàlids. També és de més que els principis, quan és que el cooperativisme fa 180 anys, també a lo mateix, el cooperativisme naix per una necessitat i donar solució a les necessitats. En lloc de que siga individual, que siga comunitari o cooperativista. I com es va viure el boom immobiliari? En el pla de cooperatives, pues, nosaltres estarem ahí dins, molt, se feien moltes cooperatives, jo diria que almenys 20 o 25 promocions cooperatives, inclús algunes cooperatives tradicionals intentaven fer alguna cosa, com la de agents comercials, i, però sobretot privava un altre aspecte, que era el viure en la naturalia. I vingueren les vivendes unifamiliars o com vulguem dir. Ahir ho fèiem, nosaltres fèiem cooperativa de vivendes l'Horta, entre altres, i fèiem diverses promocions, una en Paiporta, una altra en Catarroja i una altra en Malvarosa. Això és el que jo vaig gestionar, bueno, el meu equip gestionar. D'altres cooperatives n'hi havia, com per exemple el Ferrobús, també feu moltes coses, però quan va veure que el negoci era negoci, deixar la cooperativa i se feu societat limitada. Això també ha ocorregut, no?, en algunes promocions, en el sentit de que comencen com a cooperativa, però arriba un moment en què els cooperativistes decideixen que volen ser els propietaris del pis. Sí, sí, i també empresaris que volen donar la figura de cooperativa per donar-li eixida a la seva empresa o al seu solar o al seu negoci. Així n'hem tingut més d'una. I Fran és testic i dic, pues mira, t'has equivocat de despatx. Jo així assessoré a cooperatives. Però al revés, també, la meva sorpresa és que alguna que ha vengut que volia fer cooperativa, ha fet cooperativa i després els cooperativistes han vengut així per mig d'aquesta promotora que ha dit, jo vull fer cooperativa, però en compte de ser jo, feu-se cooperativa, jo vos construïsc i dirigiu-se a fer COVID perquè vos orienten. També ha hagut de tot. D'aquestes, una a soles, però de les altres, més. Però... I després també la crisi de la construcció també coincideix en que vostè comença a tindre càrrecs directius primer en el Comitè Europeu i després en... No, és abans. Quan jo soc president directiu
del Comitè Europeu de Vivenda Social, en la secció cooperativa, és abans, és el 2000... del 6 al 8. Del 6 al 8, que és el final de tot. Tens raó, tens raó. Ah, mira, m'ha ve la memòria. Perquè resulta que en el 2007, en juny del 2007, vaig a donar una xarra a Gènova i explique com en Espanya el món cooperatiu junt el món immobiliari estem promocionant igual com Alemanya i Itàlia junts. I recorde que la que estava allí d'Alemanya diu, no l'has dit triomfalista, dic, no, jo dic els datos que n'hi ha. Diu, però ten en compte que en Europa viene una recessió. Diu, pues mira, en Espanya no tinc ni idea. Perquè no tenia ni idea, per la claritat. Home, i a cada uns mesos, plof. Ara me'n recorde, sí que és de vegades. Jo vaig fer l'exposició i me'n recorde perfectament el que vaig, i vos puc reproduir la conferència que vaig donar. Ara m'ha vingut xup, tot el que passa i el que me diguen. I dic, collons, tenien veritat, sí. Jo era entonces president de la secció cooperativa i vaig tindre que patir aquesta situació. Després jo ja havia deixat la meva empresa, la Coservi, havia deixat ja la gerència, però el 2000, que has dit, en el 2008. Sí. O sigui, jo hacía 2 anys que m'havia jubilat ja. No, però això fue en el 2007. Sí, o sigui, vostè entra en el 2006, 2007 és la crisi, que serà també l'anècdota esta, i ja en 2008 és quan s'ho deixa. No, m'ho deixa no, que vens el meu plaç. I és quan ja venen la nova presidència, que era Alemanya. Alemanya. Que és també l'anècdota aquella de caldria aprendre de la democràcia grega. Exacte. No, però això és per un altre aspecte que no te'l puc contar. Te'l contaré quan... Es pots desconnectar? No, això ja ho desconnectarem després. Te'l contaré després. En aquesta època tinc que fer-me càrrec jo com a president de la Confederació, Concobal. Mm-hmm. Però per un altre motiu ja... I és quan me diuen que jo, lo que és, sí que és de veres que este alemà respeta en l'ajuda de Suècia, Portugal, França i Espanya, fem el complot, l'italià m'apoya moltíssim, era un home d'un gran prestigi dins del cooperativisme d'esquerres europeu, i exacte, sí, ell anava a ser el president, sóc jo en l'oposició d'Alemanya, a Alemanya dic jo, me toca a mi i m'apoya Itàlia, França i Portugal. I com estem en Estocolmo, Malmó, la de Suècia, diu, oye, si li toca a Espanya, toca a Espanya. I sóc jo el president. I dic, jo haré que tu seas mi vicepresidente perquè seas el president entre 2 anys. I quan aplega aquest moment, el d'Alemanya pren la presidència i resulta que Itàlia, França i Portugal ja es comencem a veure que en Europa la crisi ve molt forta i els països del nord es comencen a apretar molt. El que seria després, que desaparegué, se va diluir el cooperativisme dins del FECODAS. I tinguem que aparèixer firmant l'acte, el d'Itàlia, el de Portugal i jo, va dissoldre el cooperativisme de vivendes dins del CECODAS, que es diu Social Housing. Però, en fi, això és anecdòtic. I en aquests 2 anys és quan jo estic en aquesta activitat i el d'Itàlia m'apoya molt i el de França, el d'Alemanya, vol pegar un cop d'estat per ser el president de totes les cooperatives. I jo dic, no te toca a ti, le toca a Itàlia. I el d'Itàlia diu, jo con Alemanya no m'enfrento. Jo anava en el director general de cooperatives de la Comunitat Valenciana per fer un encontre en València. I me diu, Vicente, ¿dónde me has traído? I dic, perdona. Dic, mañana tengo la reunión para solucionar esto. Diu, yo no estoy. Yo me voy con mi mujer a dar una vuelta por Bruselas. I efectivament, l'endemà, aquestes coses que havia estat el d'Itàlia
Digo, lo que tú hagas bien hecho. Digo, no, aquí mando yo, yo soy el presidente de la sección. ¿Cómo me va a imponer a mí Alemania que el presidente? Digo, vamos a hacer una cosa. Vamos a hacer. El dictador dijo, Vicente, yo no quiero continuar. Yo no me enfrento a nadie. Además, en Italia empieza a haber problemas, las cooperativas empezamos a tener problemas y tal. Digo, pues lo tenemos claro. Hay que intentar, digo, pues mira, vamos a hacer que sea Suecia la que suceda a Alemania. Y como nos toca a las cooperativas la presidencia, en lugar de Alemania, pero la imposición que volía Alemania, sin ser, vamos a poner al que le toca, que es al cooperativismo. Y proponemos al de Chequia, que es un hombre... Ah, pues una buena idea. Estén Brunich y yo agarré a las dos. Y digo de Suecia, oye, mira, en el meu inglés, pero yo la intérprete al costat. ¿Tú tienes inconveniente en asumir la presidencia de la sección cooperativa? Porque Italia renuncia, dice yo, ¿no? Y al de cooperatives, que era el nostre, le dic, oye, como nos toca el cooperativismo en la presidencia, la coges tú. Ah, ¿yo con quién? Digo, el apoyo nuestro y el apoyo del sector. Ya estamos todos. Tal, que es que China, me es que volver a Chua y va a ser presidente, pero al año siguiente ya se va a disolver y el de Suecia, el de Italia, el de Alemania y yo, vais a hacer la foto y todo. Firmem en... en París, en el Jardins, si això és com es diu, els Jardins. Champs-Élysées? No, en el poble que està al costat de París. Versalles, en Versalles, en el Palau de Versalles, firmem la dissolució del cooperativisme dins del Segodas. Bé, això és anecdòtic. Parlem també, no, de que Itàlia anava a tindre problemes interns en temes de cooperativisme. 2009 és quan a vostè se posa al capdavant de la Confederació de Cooperatives d'Ací de València. Entenc que també era un moment en què estava la cosa un poc remoguda. Sí, perquè no hi havia acord entre CAMP i altres sectors cooperatius. I és quan me busquen, entre cometes, com a home de consens de transició per a dos anys per a fer-me càrrec de la Confederació. Jo no tenia ni tinc les ganes d'agradar el sector intercooperatiu, que a mi m'agradava molt i el conec molt bé perquè he sigut cooperativista de treball associat. El meu fill viu a la vivenda de la cooperativa de vivendes que jo vaig crear i, en fi, soc fundador de l'Escola Comarcal i de Caixa Buflaire. O sigui, que jo veig que era el món cooperatiu, però no en la presidència. Acceptí per aquests dos anys, fins que la cosa tornava al seu lloc, perquè fora president, que li tocava ser, que és Emili Villaescusa, i a cada dos anys va ser Emili Villaescusa president, perquè volia votar, però jo... En cooperativisme he après que és millor el consens que la votació, perquè la votació és molt bona per a veure qui guanya i qui perd, però és molt mala en un grup reduït perquè sempre n'hi ha perdedors. En canvi, en el consens tots guanyem. I això, doncs, ho intenti. No sé si ho vaig aconseguir, però ho vaig intentar. I ara mateix està de molta actualitat, ja que parlem també de promocions immobiliàries, tot el tema de la promoció de Mestalla. Sí, lo de Mestalla és una promoció privada de cooperativisme que el actor és una gestora que és ADU Mediterráneo, però la cooperativa és la promotora, que és la cooperativa Acequia de Mestalla, cooperativa de viviendas. I la promoció va endavant, la de la gestora, i la cooperativa de vivendes està creant-se, ja n'hi ha un consell director en ciernes, però fins que no es signe l'acceptació conjunta entre Camp de Mestalla, el propietari majoritari del València, i la
gestora proposar per Deloitte no és tal cooperativa. Nosaltres estem ahí perquè és una cooperativa que volem salvar el nom, que siga una autèntica cooperativa, que siga cooperativa de veres, dirigida per persones. A més, hem tingut la sort que m'han demanat que si algú podria ser vinculat, i n'hi ha alguna persona en el Consell Director que treballa en una cooperativa. I entonces, vull dir, perquè sempre estiga en el Consell Director en espírit cooperatiu, si és possible. És estranya, no?, perquè es té molts diners i els participants han de posar molts diners i sempre s'associa cooperativa a una cosa que no és en més talla. No sé quants han de posar cada cooperativista per entrar al metre quadrat. Se veu que és una barbaritat de diners el que costa allí, no? El cooperativisme, primer, no és de pobres ni de rics. És de pobres i de rics. El que no és de milionaris i tampoc és per aquells que no poden pagar-se o pagar el lloguer d'una vivienda. Per això no és el cooperativisme. El cooperativisme és per aquells que poden pagar un lloguer el que toca, una compra la que toca i unes quantitats les que li permetixen, o bé per estalvi o per dos sueldos o per el que siga. Entonces, Mestalla no és massa car, és 4.000, està així al voltant dels 4.000, segons mos han dit, 4.000 euros metro, que és un preu. En els llocs de València ben ubicats estan per dalt d'eixe preu, pel preu que tinc de referència. I la quantitat que tinguin que ficar, sí, la té que ficar la gent. Però la gent fica els diners per crear el nucli per després tindre la seva vivienda. És com, ficat en comparacions nostres de la paella, pot ser una paella de vegetals i de productes agrícoles que costa a 3-4 euros per persona, o pot ser una paella que pugui costar 15 o 20 euros per persona, per ficar el que faci falta, centollos, el no sé què, però al final cada un s'endú un pla de paella. Igual que costa 2 euros que 50 euros. Vull dir que això és el cooperativisme. I el cooperativisme és aportacions individuals per a un col·lectiu comú, que després s'endú cada un a sa casa. Pot ser en propietat, quantes cooperatives d'adjudicació, o quantes dret d'aloixament de per vida, quantes cooperatives d'adjudicació de diferit, de lloguer diferit, o d'accés diferit, o d'aloixament diferit. Que quan vulgueu vos explico les tres diferències i... Com veu ara l'ecosistema cooperatiu valencià, ara mateix? Doncs pues el veig bé i en perspectives de futur. En esta sala, fa un parell de setmanes, convocàvem a una reunió de grups incipients de cooperatives de viviendes per a aquells que hi hagueren. I la nostra, nosaltres calculàvem 4, 5 grups. La nostra sorpresa és que érem més de 10 grups incipients en cooperatives, uns ja tenen els terrenos comprats i altres estan accedits al solar que ha cedit la Generalitat per mig de l'EBA en pobles i ciutats de la Comunitat Valenciana. Això ens sorprengué agradablement. Jo veig que hi ha moltes ganes i la nostra sorpresa és que allà on hi ha reunions, llavors, després d'aquesta reunió que tinguem fa 15 dies, he tingut dos encontres amb gent major de distintes coses, de distintes activitats meues, esportives o d'amics, i n'hi ha molta gent major, jove, fills dels nostres fills, entre 30 i 40 anys, que volen tindre algo més que una vivienda i no comprar-la, sinó tindre, i tampoc llogar-la, sinó tindre algun sistema cooperatiu de tindre vivienda, i gent de més de 60 anys que li sobra vivienda i que li falten servicis. Vol servicis, sala comú per jugar com siga, per tindre perquè li facin massatges, o tindre una infermera propet,
tindre un menjador comú, tindre llavaores, per no tenir cada ús la seva llavaora en el seu fregaplatge en casa, tindre un menjador comú. Això, avui, n'hi ha molta necessitat. I és gent que pot vendre la seva vivenda o mantindre-la si vol i pagar per tindre una altra vivenda. El problema és com fer que aquesta vivenda que ho té se transforme en una altra vivenda que jo vull tindre per la meva vellea, perquè no vull que me duguen a viure on no desitge, sinó que vull anar a decidir on vull viure. Perquè el cooperativisme sempre és decisió pròpia, no que me duguen on me tenen que dur que jo no volguera. I en experiències i la gent vol, i què hago jo con mi vivienda? Pues se vende o se da a tus hijos. Si tens diners, pagues una vivienda i la vivienda ixa, pues la llogues o fas el que vulguis. Ja tenim més d'un ajuntament, incloent el de València, que diu estaríem disposats a cedir terreny, inclús a adquirir les vivendes que ens donaren per adaptar-les per a vivenda social, que falta molta gent que precisa vivir a Xina. I per altra banda, no coincideix l'oferta de vivendes buides moltíssimes i una demanda de vivendes moltíssimes, però no coincideix. I ahir crec que el cooperativisme sí que podem incidir i estem incidint per fer coincidir la demanda en l'oferta i creant cooperatives i anant mentalitzant, així com jo fa, com us he dit abans, fa 40 anys el meu equip intentava convèncer a la gent de que a més de vivenda hi hagués una sala comunitària i que hi hagués un 1% de fons de serveis socials, ara també n'hi ha que anar convencent a la gent que a més de la propietat de la vivenda pot haver altres formes, és a dir, dret de viure de per vida sense que sigui propietat. Això n'hi ha que fer pedagogia. I me feu molta gràcia perquè la concejala de vivienda coincidia. Diu, però com farem? S'incluïa ella. I aquesta pedagogia de que la gent tinga dret a vivienda sense cinc de propietat. Dic, aquesta és la feina que hem de fer en la col·laboració públic-privat que hem de fer les cooperatives i l'administració. Ahí estem. Bé, jo després d'això m'he quedat bocabadat perquè efectivament són moltes possibilitats i bé, aquesta ha sigut una entrevista on hem après moltíssim de la seva mà, només que podem estar-li agraïts per la seva amabilitat. A veure, no, el que vulgueu, en queden coses al tinter, queda alguna cosa per dir, fent? Han quedat moltes coses en el tintar, certament, perquè vaja, són moltíssims temes i moltes coses a tocar, però bueno, el nostre... Pareix que hem estat molt de temps, però hem anat tema a tema. Inclús jo vos faig l'oferiment, perquè així com els moviments de... Ara, al fer-me tu la pregunta, m'ha recordat, doncs quina influència ha tingut la Xarc en el cooperativisme? Ninguna, i molta. Ninguna, explícitament ninguna. I molta en l'espírit. Això és el que crec que avui fa falta. I jo crec que sí que podem fer aquesta pedagogia entre tots. I, per exemple, es quedaran coses per escriure, la història de la Xarc ja està feta, la de don José Alba també està feta, la de don José Vila també està feta, la de la Xoc també està feta per mig de l'ISO, però ens falta escriure les experiències d'aquests moviments, com ha anat calant en la ciutat de València, en els moviments, en els nuclis urbans i en la universitat. Això falta, que no està escrit, no està escrit. Jo ho he dit a més d'un historiador, però jo he estat així en contacte, així mateix, amb dos o tres historiadors, diu, això com us ho publicarà? Dic, home, doncs intenteu... Ara se m'ocorreix la d'Alfonso el Magnànim, perquè quina sorpresa. Després de lo d'ahir i després de conèixer-nos tu i jo, ara anem a replicar i ja xarra, el dia 16 en Catarroja me l'han demanat, dic, però si serem 5 i la punta hora. Diu, per què? Dic, perquè això aquí li interessa. Diu, a molta gent. Molta gent està esperant. Com podem fer
transmetre a la societat plantejaments moderats, no extremistes i no precisament que no siguin càustics, sinó que siguin de patoig. I vosaltres vau ser en aquella època. Ara per què no? Dic, ara no, perquè políticament no pot ser, culturalment tampoc pot ser, religiosament és difícil, la prova la tenim, quina diferència n'hi ha de la contestació que feu en el seu dia el cardenal Osoro? No, no. El Tarancón, a la que feu Osoro o la que han fet estos dies. Hi ha prou diferència. I a les proves meremito. Aquestes coses, si anem calant, aniria molt millor. I com me dieu, tindrem que veure, dins del món cristià, tindrem que veure com nosaltres, que som Iglesia i som ixa part que estem disconforme en la institució, podem fer que la línia de l'actual papa no fracasse. Dic, ho veurem. Dic, això ves espai, perquè això li costa el cardenal Tarancón la no proga, que no és ninguna casualitat, la no proga. Això ho puc dir, però fora, com pot ser que un home com ell, que va ser en una època el que va ser, que ara no puga, i això avui estem patint-ho, i en la societat el mateix. Com pot ser que en aquesta societat tingui que fraccionar-se? Per què? Si la gent en general no vol estar crispada, per què fomentem la crispació? Intentem coordinar-nos, intentem... I tot, en tots els aspectes, eh? Però en tots els aspectes, una cosa impressionant. No entenc com no eixen líders com hi havia els que feien en els anys 50 la unió del carboni i no sé què, en uns principis que no tenia res que veure, ni en, tenia alguna cosa que veure en el carbó, però com ara no eixen dient aquestes coses? No ho entenc, jo no ho entenc. El mateix que com no eixen, veus que siguen aplacant el que avui està passant, com no n'hi ha persones en Catalunya que diguin, ja n'hi ha prou de sort, anem a entendre, anem a sentar-nos, com pot ser que donem aquesta visió a nivell d'Europa? Coses que no comprenc. I aquest mensatge fa falta fer pedagogia, fa falta, i això és l'obligació de tots, els que estem ací i els de fora. Jo crec que aquesta és una conclusió excel·lent per a finalitzar este... No, no, és que ha sigut excel·lent. I encara així, jo clavaria una cosa més, i és que, prenent la reflexió, hi ha una cosa que no hem comentat, i és que quan ve l'home este de la democràcia cristiana de Xile, que no me'n recordo el nom... Bernardo Leitón. Col·laborava en Allende. Sí. En Xile se carreguen Allende, que era d'esquerres, diguem, tirant a una cosa homologable a l'eurocomunisme, i se carreguen a la democràcia cristiana. I en Itàlia tenim tres coses del mateix, era el comunisme moderat i la democràcia cristiana, i el perill que ells tenien era l'extrema dreta. Pues mira, te dic una cosa, a mi me conviden fa 8 anys, 8 o 9 anys, me conviden a Xile per anar a donar una xacla sobre com està el cooperativisme en Espanya. Pues seria el 2007 o el 2008 o 9. Jo explico com està el cooperativisme, mos acullen molt bé, tal... Meix molt bé la xagra, el de Portugal i jo, conjuntament, com era en Portugal, era iberoamericana. I d'Espanya en Portugal i Espanya. I vaig jo perquè no podia anar... Bueno. I la meva sorpresa és el que tu has dit. Ho dic jo, me pregunta un periodista sobre els meus orígens i el que estava al meu costat, que era el que m'havia convidat, diu, oye, lo que tú has dicho, yo fui colaborador. ¿Cómo que tú fuiste colaborador de Bernardo Leitón? Digo, claro, yo era de la democracia cristiana de Bernardo Leitón, que él era mi mentor, yo estuve colaborando con él, y entonces hubo un entendimiento, digo, pues no, en España no decían eso, en España decían que era solamente, era Allende. Dice, no, aquí hubo un entente, y este hombre... Ara no m'agrada dir com li diuen,
havia sigut col·laborador de lo que Leighton mos havia dit a Steve Matheson, i com ara està passant en Xile, per desgràcia, en Itàlia està passant lo mateix, i en França paregut, eh? Vull dir que com no n'hi ha persones com un Helmut Kohl, com un, en fi, com és que Iskel, com un... Sí, de Gasperi. De Gasperi, sí. Tots aquests que no puguen convenir així, un Aldo Moro, com no n'hi ha a Xina, que n'hi havia molts en Espanya, un Luis Jiménez, com n'hi havia molts en Espanya, com va ser Felipe González, com... que això diguin, això ja n'hi ha prou. I això és... no és bo. I ha, no dic jo que és precís que hi hagi líders, n'hi haurà que fomentar des de la base, des de la família. El que no pot ser és que en una família com està passant en Catalunya, que no se parlen uns senatges per lo que són, i ho dic de bona tinta. En València no estem contaminats. Estaré a punt quant al tema de la bandereta. Per sort no està allà, la guerra, per sort. Ara, no, per sort, encara no estem contaminats per lo que està passant en Catalunya. Però cal fomentar aquest consens, aquest enteniment, respectant a cada un conforme és, en la família, en els amics, en els llocs on estem, i sobretot en els de dalt. En els de dalt tenen que entendre's, però sí o sí, com me dia a mi un amic, atén, lo de dalt ha d'acabar-ho els de dalt. Nosaltres per què paguem a aquests que estan allà dalt? Perquè s'entenguen i que ho solventen. Jo vaig ser un dels que vaig tindre que intervindre en l'època molt dura, i quan jo tingui la sort de parlar amb l'interlocutor en Anyoveros, el cooperativisme de Mondragón estava disposat. En aquests dies mataren a un gran polític, no vull dir el nom, conegut, i aquí digui, atent, jo la meva família és primer que ningú, i tu també. I m'ho tingui que deixar. Però la cosa, i menys mal, que no ha passat a més en Catalunya. El dia que hi hagi una mort, veurem. Que no passa mai, per sort. Però que se precisa que la ciutat des de baix pressioni des de dalt perquè es consensue i anem endavant cada un pensant com vulga. I les urnes decideixen, però les urnes decideixen cada 4 anys, no cada 6 mesos. Cada 4 anys. I l'obligació és d'entendre's. Tant així com en Europa, eh? Que en Europa tampoc hi gent, per desgràcia, persones, però de baix i de dalt. Va, però, xe. Bé, un testimoni impagable, efectivament. En algun moment haurem de tallar i... haurà de ser este. Moltíssimes gràcies pel seu testimoni i sap que té la porta oberta per a qualsevol cosa que vulgui. És a vosaltres.